Doncs el projecte neix arran de la necessitat de millorar precisament l'atenció domiciliària. I coincidint amb un projecte que teníem a l'Equipnos, que el Camp de l'Est, l'ICS, alhora va iniciar una estratègia per dotar d'eines per tal d'augmentar la capacitat resolutiva dels equips d'atenció primària i, per tant, augmentar aquesta capacitat resolutiva donaria una millor qualitat assistencial. Com ho va fer? Doncs amb el maletí digital. En aquell moment, nosaltres, al Centre de Canvi de LED, vam començar amb el projecte d'atenció domiciliària i ens vam trobar una realitat amb un pacient molt fràgil que realment havia fet una davallada funcional del seu estat basal. Potser arrel la pandèmia, potser per la complicació de les seves pròpies patologies, però la realitat és que havia mostrat una davallada. I a més, presentaven, probablement per por, dificultats o eren molt reticents a sortir del domicili, tant els pacients com les pròpies famílies. Clar, això ens va exigir el fet de fer la majoria de proves complementàries que fos possible al propi domicili i alhora assegurar-nos que hi havia una bona adequació diagnòstica i un bon seguiment al malalt. Què ens ha permet aquesta situació? Doncs participar en aquest projecte posant a prova aquests aparells en condicions reals. Què vull dir en condicions reals? Doncs amb pacients enllitats, amb pacients que tenen barreres arquitectòniques, amb pacients que viuen a un cinquè pis sense ascensor, i això ens ha fet adonar-nos de la gran capacitat que ens donaven aquests aparells. A l'hora de fer diagnòstics a domicili, a l'hora de fer tractaments i seguiments, els pacients i les famílies ho agraïen molt perquè evitàvem trasllats que moltes vegades podien haver sigut innecessaris i, òbviament, també ens facilitava la feina del dia a dia, no? Perquè eren aparells més pràctics, més moderns i, òbviament, molt més portàtils. Els aparells que vam posar en pràctica i que entren a l'aparell digital serien l'ecògraf ultrarleuger, l'escreening de ritme, l'hemoglobinòmetre, l'electro de 12 canals i, com no, el propi maletí. Per una banda, l'ecògraf, tots sabem la gran utilitat que té a l'atenció primària, va entrar pel Covid, però té moltes més utilitats. S'utilitzava amb el diagnòstic i seguiment de la pneumònia per Covid, però també ens és molt útil a aquells pacients que per insuficiències cardíaques o problemes respiratoris presenten una davallada o un empitjorament. Llavors, podem fer un seguiment exhaustiu sense ser zero invasius a aquells pacients. També en persones que sospitem d'una TVP, o una cosa que nosaltres hem posat molt en pràctica en el dia a dia, que era fer extraccions, aquí ho veieu a la imatge, extraccions a pacients molt fràgils que presentaven una dificultat a l'hora de fer accessos venosos, i això els pacients ho agraïen moltíssim, no? Ens donava més qualitat assistencial. Clar, quan hem de transportar un ecògraf real de les mides que tenia, era molt difícil. Per tant, el tenir un ecògraf lleuger, molt pràctic, ens era de molta utilitat, tant per utilitzar-lo als propis domicilis com també a la feina del dia a dia de l'ambulatori. L'electrocardiograma portàtil, sens dubte, per les seves dimensions, mides i autonomia, s'havia d'incloure dins del maletí digital. Per una banda, ens permetia oferir un control adequat dels pacients asimptomàtics, que per algun motiu, ja sigui funcional, barreres arquitectòniques o potser perquè viuen en zones rurals, no podien traslladar-se al CAP. I per altra banda, també ens serveix aquest electrocardiograma pels pacients aguditzats, els pacients que sospitaven per AC por FA, bradicàrdies, dísnies o dolor toràcic. Així doncs, hem pogut provar que aquest electrocardiograma portàtil ens ha facilitat molt la feina, ja que hem pogut comparar quan en altres ocasions havíem de portar l'electrocardiograma gran. I això, sens dubte, és un valor afegit de tenir un aparell d'aquestes característiques. A l'escreening del ritme cardíac. Sens dubte, ens ha sigut molt útil per als pacients amb arrítmies o que per algun motiu dubtaven del ritme cardíac del pacient. Disposar l'atenció primària d'un aparell capaç de monitoritzar el ritme cardíac del pacient en qualsevol lloc i moment i sobretot que el pacient, a més, pugui registrar els seus símptomes. Tot això important sense cap necessitat de derivacions. I a més, el professional podia decidir o no si volia enviar al moment per correu electrònic aquest ritme cardíac. El fonendoscopi digital.
Gràcies a la milloria acústica, la qualitat i la possibilitat d'enviar i registrar dades, ens semblava molt útil també d'incorporar-lo dins del maletí digital. A més, a les auscultacions al domicili, que a vegades són molt difícil i moltes de les vegades hi ha un únic professional. A més, el fonendoscop digital ens ajudaria molt en la formació, tant de metges com d'infermeres. L'hemoglobinòmetre ens permet fer determinacions ràpides i precises de valors d'hemoglobina. En el domicili ens ha sigut de gran utilitat en pacients que presentaven hemorràgies, pacients amb antecedents d'anèmia per fer un control de valors d'hemoglobina quan faci falta i sobretot en pacients que tenien alguna davallada important. Determinar aquest valor de manera ràpida i immediata ens donava el valor de poder decidir de manera fiable si era necessari fer una analítica urgent el dia següent o si, pel contrari, necessitava el pacient un trasllat hospitalari urgent o, en el cas contrari, que el pacient no necessitava cap tipus d'analítica. Per últim, tenim el propi maletí. Tots els que hem fet domicilis en alguna ocasió i hem hagut de transportar l'ecògraf o l'electrocardiograma, sabem perfectament la necessitat de tenir un maletí ergonòmic que ens faciliti tant el transport d'aquestes eines en el domicili com també l'amagatzematge d'aquestes eines dins del CAP i, a més, de manera segura. Digitalitzar l'atenció primària i disposar d'eines que ens permetin guardar la informació sanitària electrònicament ens permeten innovar i transformar l'assistència sanitària i, sobretot, donar un valor afegit a l'atenció primària. Gràcies.